L'associació Cardona Vives de Castelló ha entregat els seus guardons esta nit. Els Premis Fadrí reconeixen les entitats i persones que destaquen per la defensa dels interessos de Castelló. En esta 15a edició s'ha premiat l'exdirector de la refineria de Castelló i l'Associació d'Ajuda a Familiars Víctimes de Violència de Gènere, entre d'altres. El Fadrí a la premsa ha sigut per al nostre company Josep Puigades, periodista i presentador de l'informatiu Bon Dia. És un orgull per a valencians. Jo soc del Cap i Casal, que des de Castelló se reconega la faena que se fa, i este premi el voldria compartir en tots els treballadors de Televisió Valenciana i dels milers de seguidors que té la televisió pública valenciana, perquè saben que al cap i a la fi els únics que els informem en valencià dels temes que els interessen als valencians i des d'una visió netament valenciana és la televisió pública valenciana, la nostra. El Regne Unit han començat a fer boca de cara a les celebracions pels 60 anys de la coronació d'Isabel II i ho han fet veient imatges tan curioses com